Nova etapa a Aigües de Manresa amb l'estrena del nou director gerent, Antoni Ventura, que ha començat a treballar aquesta setmana en substitució de Josep Alavern, que havia ocupat el càrrec des del 1981. Acompanyat de l'alcalde de Manresa, Valentí Junyent, i del primer tinent d'alcalde i també representant del Consell Comarcal, el Consell d'Administració de l'empresa, Marc Aloi, el nou director gerent ha dit que treballarà perquè el model públic d'Aigües de Manresa, que és un referent arreu del país, segueixi avançant. Ventura també ha tingut paraules d'elogi pel seu predecessor, Josep Alavern, i ha parlat del gran equip que hi ha dins l'empresa. El repte que va tenir en Josep Alavern va ser no només engegar el projecte, sinó formar un equip. L'equip de treball d'Aigües de Manresa és el principal actiu de l'empresa i jo em sento privilegiat d'entrar a formar part d'aquest equip. Ventura també ha afirmat que no hi haurà canvis en la direcció. Tampoc en el cas de Ricard Tomàs, actual adjunt a gerència, que també va optar a la plaça. Ventura s'ha referit als reptes que té per davant, tant regulatoris, que passen per la supramunicipalització de l'empresa, com els tecnològics. També el regidor Marc Aloi ha parlat d'aquesta supramunicipalització d'Aigües de Manresa, que en cap cas serà una privatització, sinó que es tracta de donar compliment a la normativa europea. Projectes, justament, és posar de relleu que aquesta empresa, que durant 36 anys ha estat municipal, 100% pública, però municipal, continua sent 100% pública, però amb un caràcter plurimunicipal, perquè volem oferir aquests valors, aquest servei públic del que disposem l'Ajuntament de Manresa, a la resta de municipis de la comarca, al Consell Comarcal i a la comunitat de municipis de la Bages pel Sanjiment. Antoni Ventura té una experiència de més de 25 anys en el sector de l'aigua.